Hola, benvinguts i benvingudes a La Ciutat a Fons, un programa en el que cada setmana entrevistem a un regidor o una regidora del nostre consistori. I parlant de regidors i de regidores, el nostre Ajuntament forma part de la minoria que compleix amb la quota del 40% de presència femenina. Aquesta desigualtat encara s'agreuja més en les instàncies, en les administracions supramunicipals. És una realitat del tot insatisfactòria, no només per la manca de paritat, sinó perquè no es poden aprofitar totes aquelles qualitats intrínsecament femenines que les dones poden aportar a l'hora de practicar la política. Avui parlarem d'aquestes i de moltes altres qüestions que hi estan relacionades, atès que ens acompanya la senyora Almudena Almagro, que és regidora de Polítiques de Gènere. Senyora Almagro, gràcies per acceptar la nostra invitació. Hola, Enric, gràcies a vosaltres. La nostra convidada avui és també regidora d'Usos del Temps. Si els sembla, anem-la a conèixer una mica més de la vora. En les passades eleccions municipals, el PSC es va quedar només 16 vots d'obtenir el seu 12è regidor. Almudena Almagro, que era precisament la 12a de la llista socialista, va veure com en últim sospir es quedava a les portes d'entrar al consistori. Però la desil·lusió va durar relativament poc. Amb la renúncia de Pere Navarro, que abandonava l'alcaldia després d'esdevenir primer secretari del PSC, es creava una vacant que l'Almudena havia d'omplir. La seva vida, doncs, va donar un gir i de la nit al dia es convertia en la flamant regidora de Polítiques de Gènere i Usos dels Temps. Diplomada en dret i amb experiència en el món empresarial, s'havia afiliat al Partit dels Socialistes només 5 anys abans, empesa per la voluntat d'ajudar a regenerar l'activitat política. En el seu ideari, un punt fonamental, que tothom pugui gaudir de les mateixes possibilitats, que tots els ciutadans, independentment dels seus cognoms i d'on hagi nascut, puguin fer realitat els seus somnis. Respecte de Terrassa, creu que, malgrat el que pensin algunes veus, el principal actiu de la ciutat és la seva diversitat. Considera que aquesta pluralitat és la força que ha permès que disposi d'una xarxa cultural i esportiva que és un model per a molts municipis. Per això lamenta que als terrassencs massa sovint ens falti una mica d'autoestima. Segons Almagro, cal que siguem més conscients que som una gran ciutat en la que s'hi poden desenvolupar projectes molt potents. A la feina creu que la seva principal virtut és la capacitat de treballar en equip i de ser permeable als suggeriments dels seus companys. Però, en canvi, reconeix que és massa impacient i excessivament minuciosa. Està encantada amb les seves noves responsabilitats a l'Ajuntament, però troba a faltar més temps per la seva gran afició, llegir. Li interessen sobretot els llibres d'autoajuda. Amant de les lletres, també s'apassiona escrivint. Ha creat uns quants guions cinematogràfics i just abans d'esdevenir regidora estava acabant d'escriure una novel·la que de moment ha hagut d'aparcar. Li agrada córrer i nedar i durant molts anys ha fet ioga, una disciplina que li ha ensenyat que el cos i la ment sempre han d'anar junts. L'Almudena Almagro creu que cal fer sempre allò que penses i allò que sents. Altrament, pots caure en contradiccions que facin que els teus actes no tinguin sentit. Quan li cal evadir-se de tot, ho té clar. El seu racó preferit és Vacarisses, des d'on pot contemplar la majestuosa imatge de Montserrat. Per moltes dones encara suposa un plus de dificultat el fet de dedicar-se a la política? Encara ho teniu més difícil que els homes? Ja m'agradaria contestar-te que no, que ho tenim igual, però desafortunadament sí que encara és diferent. O sigui, el fet de ser home o el fet de ser dona marca. Només cal mirar estadístiques i veuràs que el que són ja presidentes de Diputació, alcaldesses, el percentatge de dones que ocupen aquests llocs és bastant menor que el d'homes. Per tant, evidentment, no estem a la mateixa alçada en aquest sentit. Què aporten les dones a la política? Quines qualitats genuïnament femenines enriqueixen la política per part de les dones? Doncs igual que qualsevol àmbit de la societat, la dona tradicionalment ha tingut unes tasques dins de la llar, com és el tema de pacte entre la família, que això ajuda molt a la política, a nivell administratiu, perquè qui ha estat la persona que el domicili a la llar ha sigut la que administra els cèntims. Jo considero que les dones, encara que elles mateixes de vegades no s'ho pensin, tenen un perfil molt bo tant pel món empresarial com pel tema polític. El que passa és que hem de treballar aquest empoderament i aquesta autoestima de la dona. De fet, enllaçant una mica amb això que ara deia vostè, hi ha moltes ONG que canalitzen els seus programes o els seus recursos a través de les dones, precisament, no? Sí, sí, sí. De fet, nosaltres des de la Regidoria de Polítiques de Gènere tenim més de 30 associacions que nosaltres una mica gestionem i ens adonem que les dones tenen una gran capacitat i moltes ganes de fer coses per la ciutat. I no només fer manualitats,
que és el que pensen molts homes que fan les associacions de dones. Tenim associacions de dones que també fan tema cultural, per exemple. Hi ha qui diu, els homes són més arriscats. Les dones són més conservadores, doncs? Potser sí. Pensem una mica més abans de donar el pas. Però després ens podien sorprendre perquè he estudiat que hi ha alguna estadística a nivell d'emprenedoria que en canvi les dones són capaces de donar el pas abans que un home en una empresa desconeguda. No? Uh-huh. En canvi l'home quan és emprenedor ho fa ja en un àmbit que coneix. La dona és capaç de tenir aquesta valentia de tirar endavant un negoci que no coneixia. Vostè fa relativament poc que es dedica a la política. 6 mesos. Sí. Com se sent tractada pels seus col·legues de l'altre gènere? Companys, vol dir, sí. Els meus companys. Doncs bé, la veritat és que, com bé deies a la presentació del programa, Terrassa és un exemple en paritat, no d'ara, ja d'altres mandats. Uh-huh. I la veritat és que, si de vegades les dones, les meves companyes, no sé, no participem més o no parlem més, no és perquè no ens deixin els nostres companys, sinó que imagino que també nosaltres, mica en mica, ens hem d'anar creient que tenim un paper important dins del món polític i laboral i empresarial, però no perquè sigui un problema amb els companys, vaja, tot el contrari. De fet, ja saps que, per exemple, la companya Carme Labòria és tinent alcalde, uh-huh. O sigui que hi ha companyes que han ocupat llocs de rellevància. I tant. Uh-huh. Hi ha qui diu, a vegades, l'error que cometem les dones en l'àmbit laboral és que ens volem comportar com els homes. Sí. Això és un error, a vegades? Sí que és un error. Uh-huh. Jo almenys ho considero així. Quan la dona es va incorporar en el mercat laboral, moltes d'elles van intentar copiar el patró de l'home. No? Comportar-se com ells, vestir-se com ells. Jo crec que no, que realment la dona ha de sortir endavant com a dona, perquè com abans parlaven, les dones tenen unes aptituds i unes actituds afegides i s'han de posar a disposició, no? D'on estiguis. I imitar no crec que sigui una bona solució. Mm-hmm. Hem de donar aquest valor afegit que tenim les dones i gràcies a aquest valor jo crec que podem canviar moltes coses que ja fa falta. Canvis, sí, no? En un moment de desafecció política important. Sí. No? Uh-huh. Vostè està a favor de les polítiques de quotes? Perquè a vegades hi ha dones que no hi estan a favor. Uh-huh. Vostè creu que són saludables, són indispensables? Què en pensa, en general? Potser més endavant no siguin necessàries, però en aquest moment en el que realment és el que nosaltres anomenem discriminació positiva, uh-huh. Per què? Doncs perquè si no tinguéssim aquestes quotes, que una mica van donant una empenta a les dones perquè es col·loquin ahir en aquests puestos, realment segurament hauríem moltes menys dones. Uh-huh. Jo penso que avui dia encara són necessàries. Tant de bo que d'aquí un temps ja no siguin necessàries i que tothom que estigui allà pues, estigui independentment del seu sexe, no? Uh-huh. Sigui home, sigui dona. Molt bé, anem entrant, si li semblen, d'altres qüestions. Uh-huh. Malgrat les campanyes de sensibilització que es fan des dels diferents poders públics, es detecta una certa tendència per part de certs sectors de gent molt jove uh-huh. a una certa regressió en el tema de la igualtat. Sí. Parelles joves, a vegades, en els quals hi ha doncs, actituds, sobretot els nois, que serien masclistes, molt reprobables, no? Sí. I que les noies a vegades diuen sí que és una mica gelós o una mica agressiu, uh-huh. però és que m'estima molt. Sí. Nota vostè que hi ha una certa regressió en aquest sentit? Sí, són els micromasclismes. Uh-huh. De fet, desafortunadament, podíem recordar a l'Alba, aquesta noia de 14 anys, que fa uns dies que ha mort a mans de la seva exparella. 14 anys, uh-huh. un adolescent. Sembla mentida, no?, que un noi pràcticament de 18 anys, que sembla ser que ha sigut l'agressor, encara estigui copiant patrons masclistes de tantes generacions. No? Mm. Però sí, desgraciadament és així. Aquest és el motiu de que nosaltres des de Casa Galèria, que és on està ubicada la nostra regidoria de polítiques de gènere, tenim un departament de programes i projectes que precisament se'n cuiden d'anar a fer aquesta sensibilització, aquesta formació en instituts, uh-huh. Per una miqueta que vagin sabent què és i el que no és normal.
perquè com bé deies, moltes noies, doncs el fet de que li estiguin controlant el mòbil, els WhatsApp, els missatges, pensen que, bueno, que són uns gelos, però uns gelos justificats, perquè bueno, que se l'estimen, i clar, per això l'han de controlar. No? Llavors, tenim un parell de tècniques que se'n cuiden de fer aquesta formació contínua, també en l'AMPA, també en l'associació de pares, per explicar-los que no, que això precisament és un indicador de que darrere podia haver un... És un símptoma, sí, diguem, és un per símptoma, estar en alerta, no? Sí, per estar molt alerta. Què pot fer una noia que detecti algunes d'aquestes conductes? Pot venir a la Casa Galèria i demanar consell? Jo crec que sí, sobretot anar a professionals, perquè desgraciadament aquest tema encara culturalment encara li queda una mica de recorregut. I potser doncs, si li explica a una amiga, doncs li digui això, li digui, no dona, el teu nòvio el que li passa és que t'estima i per això et controla. Llavors, aquesta noia ja no donaria la passa important, no? Llavors, si va a un professional, com són els que tenim a Casa Galèria, doncs allà li podem fer un test i ella mateixa veurà que realment compleix els paràmetres d'una dona que pot ser potencialment maltractada. I a partir d'aquí podrà tenir informació de com fer per sortir-se d'aquí. D'aquesta situació. Mirant les estadístiques, veiem que continuen sent escruixidores i que hi ha molts casos de violència. Molts. De fet, a vegades parleu de violència de gènere, violència masclista, violència domèstica. Quina és l'expressió que hauríem d'utilitzar, la més adequada? Sembla ser que és violència de gènere. De gènere. Sí. Com és que no ens n'acabem de sortir? Això ho portem una mica ja en els gens dels països llatins? O... És molt delicat. És molt delicat. Aquí... Hi ha molt fons en tot això, molt fons. Pensa que hi ha persones que s'estan dedicant a estudiar, porten mitja vida estudiant aquest tema, aquesta xacra, i encara no han acabat de saber el què. No? Hi ha doncs, el tema generacional, cultural, patrons, hi ha molts factors que un a un es van sumant i va fent doncs, que aquesta suma sigui molt difícil d'acabar amb aquesta xacra. I en aquests temps que corren, amb la crisi, de fet, a 30 de juny el meu equip em va passar les dades i és per esgarrifar-se, o sigui, anem a més. A 30 de juny tenim un 7,2% més de visites a Casa Galèria de lo que teníem el 2012 en la mateixa època. I ho atribueix a la crisi? És una conseqüència de la crisi? Sí, perquè la violència s'accentua. De fet, abans el que és la violència física era al voltant d'un 24-25%, ara ha crescut a un 34%. Perquè, clar, en una situació on no n'hi ha treball, on la situació econòmica a la família és pitjor, la violència creix. Hi ha molts nervis... Passem, potser, de la violència psicològica, que és la més difícil de detectar, a la violència física. De fet, la crisi també fa que moltes parelles que voldrien separar-se decideixin no fer-ho perquè seria difícil... Perquè no poden, econòmicament, efectivament. Llavors allò agreuja el nucli familiar. Terrassa, tinc entès que va ser una ciutat força pionera a l'hora d'establir uns protocols d'actuació i de coordinació dels diferents agents en casos de violència domèstica. Ens pot explicar una mica en què consisteix? Sí, jo la veritat és que estic encantada perquè ara quan vaig a les reunions de la Federació de Municipis o algun lloc, quan dic soc de Terrassa, de seguida... De seguida... Sí, perquè és veritat, van ser pioners. De fet, a l'Estat va ser la primera regidoria de polítiques de gènere. I l'equip que tenim doncs són molt professionals. De fet, alguns dels qüestionaris que abans et comentava per saber fins a quin punt pots estar patint una situació de violència estan fets per les nostres tècniques i es fan servir a tota Espanya. O sigui que som un referent en aquest sentit, a nivell de polítiques de gènere, de detecció de violència, de projectes. Pensa que a nivell psicològic els SIATs, que són el que tenim nosaltres, el Servei Integral de l'Atenció a la Dona, que em fa gràcia perquè jo ara m'estic acostumant a tot això de les sigles, que a l'Ajuntament pequen de parlar en sigles, i a mi em deien el SIAT, bueno, és això, és el Servei Integral d'Atenció a la Dona. Tenim tres psicòlogues i, a diferència d'altres municipis, aquí, a part de tenir una atenció directa a nivell psicològic, fem també tractament clínic.
cosa que en altres municipis no ho fan. I aquí no tenim un límit d'alta. Nosaltres fa dones que fa 8 o 10 anys que continuen anant perquè necessiten aquest servei. En altres municipis tenen un tope de visites i després ja s'han d'adreçar a un psicòleg de, bueno, o privat o a través de la ciutat social. La regidoria de polítiques de gènere, juntament amb Edicions ADES, han posat en funcionament el concurs de relats curts contra la violència masclista. Sí. Ens pot explicar una mica com neix tota aquesta iniciativa? Doncs sí, m'ha ajudat a llegir durant dos caps de setmana uns quants relats. La veritat és que força bé. Abans te n'adonaves quan feies un concurs de relats, doncs que la gent queia una miqueta en aquests estereotips, no? Perquè desgraciadament molta gent encara pensa que, bueno, pues que el maltractador és aquell que beu, no? Que és alcohòlic, sí. Aquell que es droga, el que no té feina. Hi ha molts estereotips, no? Però no, o sigui, realment la violència pot estar en qualsevol lloc i està, diguéssim, invisible. Doncs el que m'ha agradat dels relats és que precisament ara ja la gent comença a donar-se compte de que la violència està això invisible, no? I en el relat ho expliquen, i ho expliquen molt bé. I aquesta iniciativa, doncs la veritat és que nosaltres ho vam trobar molt bé perquè això fa que, bueno, pues que la gent a través de, no, de poder escriure pugui una miqueta donar a cadascú la visió de lo que és la violència per ell i la gent ho pugui llegir i dir, doncs, escolta, pues a lo millor ho tinc més a prop del que pensava, no? Evidentment cal lluitar amb totes les forces contra aquesta xacra de la violència masclista, però també hi ha alguns casos de falses acusacions de violència de gènere que han estigmatitzat i ensorrat alguns homes. Això també és un fenomen greu que cal tenir present, també, no? Sí, d'això es parla, però estadísticament suposa un percentatge molt, molt, molt petit. Em van passar fa poc les dades i no sé si era, no arribava ni a un 3%. O sigui que hi ha homes o arguments que diuen, no, és que, clar, ara hi ha dones que estan aprofitant la llei de la violència de gènere i tal, doncs per fer mal a les seves exparelles. Sí, pot haver algun cas, però són casos aïllats. O sigui, realment està demostrat que aquestes falses denúncies representen un percentatge molt petit, entre un 2 i un 3%. 2 i un 3%. Passem a altres qüestions. Periòdicament emergeix el debat sobre la custòdia compartida. Vostè què en pensa? És una bona fórmula? És una fórmula que potser té més presents els interessos dels pares i de les mares que els dels fills? Com ho veu vostè? Jo crec que sí, hi ha bon enteniment, i tant que sí. Jo crec que és un dret del nen, la nena, està amb el pare i està amb la mare, i és un dret del pare i de la mare poder educar-los cadascú de la manera que pensi que més convenient i de viure el dia a dia, perquè els nens ja sabem que creixen ràpidament i perdre els moments, com és el vespre, la nit, d'explicar-li un conte de la dutxa, jo penso que tenen dret tant el pare com la mare. Però bé, sempre i quan hi hagi un enteniment i el fiscal consideri que pel nen és beneficiós. Si no, doncs s'ha de deixar en mans dels jutges, no? que són els que en aquest sentit, mirant-se els informes, han de veure que a qui convé més, no?, que tingui la custòdia. Però d'entrada, si hi ha un bon enteniment, jo crec que és força bo per tots, inclús pels pares. Però no podem crear una mica nens maleta, que sempre estan d'un lloc cap a l'altre i que potser troben a faltar aquell niu pròpiament seu, allà on tenen totes les seves coses. Mira, jo crec que els nens, a nosaltres ens costa adaptar-nos, però els nens s'adapten a tot. Els nens s'adapten a tot. I els que viuen aquesta situació, t'ho dic perquè jo conec casos de molt a prop, si hi ha un bon enteniment, els nens ho viuen superbé. De fet, un cas que conec molt a prop em comentava, sabies que tinc un company, diu, que només té una casa? I ho explicava com anecdòtic, perquè clar, ell el que troba estrany és que un nen només tingui un domicili, perquè ell en té dos, no? I ho veu la mar de normal. És una situació que cada vegada es dona més, no? Sí. Efectivament.
Vostè també és regidora d'usos del temps. Sí. És un concepte del qual cada vegada n'anem sentint a parlar més, però que potser no sabem molts de nosaltres exactament què vol dir. Ens ho pot explicar una mica, sisplau? Sí. De fet, quan vaig ser investida com a regidora, la gent que em coneixia m'aturava pel carrer i em preguntava: escolta, he vist que t'han fet regidora de polítiques de gènere i usos del temps. Lo de regidora de polítiques de gènere ho entenc, això encara ho entenem, però usos del temps, què és exactament? Tens raó, Enric, no tothom ho entenc. El temps, realment, un element tan, tan important que hi ha, que té una vàlua, que no té ni una vàlua, no? perquè qui diu el que val el nostre temps? Perquè, per exemple, ara, a lo millor econòmicament, doncs tots anem una miqueta més ofegats, però potser més endavant doncs podem recuperar-nos econòmicament. L'amor va i ve, no? Però el temps és irrecuperable. El que ahir podíem haver estat fent i no ho hem fet, això ja és irrecuperable. Ja des d'Europa vam pensar que era un element molt important a considerar a nivell polític. No sé si recordeu aquella època en què una anava sobretot a les caixes i es tirava tot el matí fent cua perquè tenies a la gent gran actualitzant llibretes, després es van posar els caixers automàtics. El fet de tu passar-te un matí en una entitat bancària o en una administració i perdre mig matí, això realment té un preu, preu que ningú sap quin preu té, no? Llavors, des d'aquí, ja a l'altre mandat es va aprovar el que seria el programa d'usos del temps, on tenim més de 100 directrius per anar fent canvis a nivell d'ajuntament, a nivell intern i a nivell de ciutat, precisament per facilitar al ciutadà que el seu temps el dedica a el que ell vol, que més important, no? D'aquesta vida que no sabem com és de llarga, que tu el teu temps el puguis dedicar a el que tu vulguis, no? Llavors totes aquestes polítiques ve precisament a veure doncs com el ciutadà dedica el temps davant de l'administració, davant de per exemple a nivell de transport públic, si per o no per molt temps agafar un transport públic, i tot, diguéssim que aniria tot al voltant del temps. Quan va arribar tot el tema de la crisi i les retallades de pressupost, doncs va ser un projecte que es va quedar així una mica, no? penjant. Ara l'hem tret una altra vegada del calaix, i encara que amb un pressupost molt reduït, però sí que estem intentant donar-li sortida. Si encara no sé la data exacta, crec que és el novembre, tindrem la primera jornada d'usos del temps, que estarà fet per la promoció econòmica i la regidoria d'usos del temps, i vindran empreses que ens explicaran com ells han aplicat bones pràctiques d'usos del temps a les seves empreses i com ha pogut repercutir d'una forma bona a les seves empreses, inclús estalviant. De fet, és que fa la sensació que en aquest país, en l'àmbit laboral, ens fixem més en les hores que el treballador és en el seu lloc de treball que no pas en els resultats efectivament obtinguts. Un altre tema cultural, com el tema del gènere. I això costarà molt, perquè en aquest país, com bé dius, sembla que el millor treballador és el que està més temps al despatx. I això està demostrat que no és així, perquè mentre aquella persona està al despatx, està gastant lluny, no? Que té l'ordinador, no està a casa amb la família, etcètera, etcètera. No està consumint, que també interessa que com pugui consumir, i això s'ha d'estudiar. I és un tema cultural que, mica en mica, i des d'aquesta ciutat farem programes i projectes per sensibilitzar la gent de l'important que és el seu temps i a les empreses també. També, no? I també fa la sensació a vegades que l'hora de dinar i en alguns casos la migdiada actua com una guillotina que fa perdre molt temps, no? També? Que en relació amb països potser més nòrdics. Jo, el meu germà, que fa ja 20 anys que viu a l'estranger, quan torna aquí de vacances ja s'estranya, no? Diu, però com feu dues hores i mitja per dinar? Nosaltres fem l'anys aquest per continuar treballant i a les 5 de la tarda, 5 i mitja... Són lliures, diguem, no? Clar, som lliures, ens dona temps de quedar amb un amic, d'anar al gimnàs, i en canvi vosaltres són les 7 o les 8 de la tarda i encara esteu no? a la feina. Ens queda un minut, però li voldria fer una darrera pregunta bastant relacionada amb això.
Es diu que cal avançar en la conciliació entre la vida familiar i la laboral, sí. Però pot ser que hi hagi homes que no hi tinguin gaire interès en això, que pensin que utilitzin una mica la feina com un pretext per defugir determinades responsabilitats. Fa l'efecte que això sí, passa? Ho dic així fluixet, sí? Però em fa l'efecte que d'aquí ve el tema cultural. Jo crec que on n'hi ha dones que tenen un puesto de responsabilitat, ja intenten implantar polítiques de, per exemple, el teletreball, d'organitzar el temps d'una altra manera, de no posar reunions massa tard. Per què? Perquè saben que els nens surten del col·le i l'estan esperant. En canvi, a nivell d'homes, ha sigut unes costums que, que ja els hi ha anat bé. Sí, sí. Caldrà anar-ho canviant, tot això. S'ha d'anar canviant, sí. Pel bé de tots. Molt bé, doncs, senyora Almudena Almagro, gràcies per acceptar la nostra invitació i per compartir amb nosaltres les seves reflexions. A tu. Fins a una altra ocasió. Gràcies. I a tots vostès, gràcies també per la seva atenció.